Ei, bona gent, el llibre que presento és un cas verídic, és una història d'un assassinat col·lectiu que hi va haver, va ser una venjança amorosa. L'any de l'any 1858, quan unes noies tornaven de treballar de la fàbrica de roda de Ter i anaven cap al meu poble, cap a Folgueroles, i van ser brutalment degollades. Una de les que va sobreviure era la mare del meu avi, i aquesta història a casa meva ens l'explicava l'avi, la recordo de petit, però de gran m'he anat documentant i tingut sempre molt interès, i ara m'he atrevit a presentar-la en format de llibre. Veureu que és un treball de documentació interessant, eh? I tot això arrenca doncs, de fa molts anys, no d'ara perquè facin el programa de crims, que també és interessant, però no té res a veure el per què d'aquest llibre, eh? Aquest llibre arrenca d'una documentació, d'un interès que he tingut jo sobre el tema, perquè aquest cas dramàtic, conegut més enllà de la Plana de Vic, mereix no ser oblidat, si més no, per honorar les víctimes d'aquell cas. No les podem enterrar en l'oblit, mereixen ser recuperades. I amb tot això, si ho aconseguim, ja em dono per ben pagat. Res més, espero que us interessi el tema i bona lectura.